Hola, bon dia. Estem aquí davant del Col·legi Miguel Hernández, que fa 30 anys que està infravalorada i l'Ajuntament volia fer pisos. I la plataforma Serra de Marina i Canzam, degut a algunes lluites, ho vam aturar. Una de les reivindicacions va ser fer una fruitada amb aquest carrer dins de moltes activitats més que vam fer perquè això s'aturés. Aquí es van fer diverses reivindicacions, com una sardinada, com una calçotada, com diverses coses per poder lluitar contra que aquí es fessin pisos. Vam aconseguir que no es fessin i hem aconseguit, després de bastants anys, que es facin 48 pisos amb serveis per persones majors de 65 anys. Ara tenim el problema de que el 3 del 2020 es va signar amb el conseller de Benestar Social i l'alcaldessa es va signar un acord marc que ningú fotia cas fins que SOS Gent Gran va començar a reivindicar i no ens fotien. Uns se n'en fotien i els de l'Ajuntament també. Fins que vam tenir la sort de que vam sortir a la premsa, de que la nostra diputada Bassa va fer unes preguntes al Parlament i llavors van començar a l'Ajuntament a donar-li voltes al cap i ara arreglen la sala i veurem a veure si la Generalitat serà capaç de dotar-lo o no, però continuarem amb la lluita perquè la residència de dia de 30 persones sigui possible.